¿Creéis que Piqué debería dejar el Barça? Culés, sóc el Gerard. Fa setmanes, mesos, que molta gent parla de mi. Fins ara no he dit res. Però vull ser jo el que us parli de mi. Gerard! Hola, eh? Com molts de vosaltres, sóc del Barça des de sempre. Vaig néixer en una família molt futbolera. Gerard, no facis tonteries. I molt culer. Des de molt petit, jo no volia ser futbolista. Volia ser jugador de Barça. Últimament, he pensat molt en aquell moment. En què hagués pensat el Gerard de petit si l'haguessin dit que compliria tots els seus somnis. Que arribaria al primer equip del Barça, que guanyaria tots els títols possibles. Seria campió d'Europa. Que jugaria al costat dels millors de la història, que seria un dels capitans, que faria més per sempre. Ara fa 25 anys que vaig entrar al Barça. Vaig marxar i vaig tornar. El futbol m'ho ha donat tot. El Barça m'ho ha donat tot. Vosaltres, culers, m'ho heu donat tot. I ara que els somnis d'aquell nen ja s'han complert, vull dir-vos que he decidit que és el moment de tancar aquest cicle. Sempre he dit que després del Barça no hi hauria cap altre equip. I així serà. Aquest dissabte serà el meu últim partit al Camp Nou. Passaré a ser un culer més. Animaré l'equip. I transmetré l'amor pel Barça als meus fills, tal com la meva família ho ha fet. I ja em coneixeu. Tard o d'hora, tornaré.